Hola, benvinguts. Hola, bona gent, benvinguts un dia més aquí en el meu canal de Twitch. Estem en nou directe, en aquest cas, de l'Octopath Traveler 2. Estem un dia més aquí amb aquest joc JRPG de la Nintendo Switch. Hem tingut una intro una mica especial. No sé si us sona l'OST aquesta. Però cada dia que anem fent stream, anem posant fragments d'OSTs, vale? Més que ara per animalitzar una mica a l'inici del directe. Quan això ho veieu en diferit, quedarà penjat com un vídeo de YouTube, vale? I només preguntar-vos, cada dia, si entreu a primera hora, si us sona l'OST que anem posant, vale? Si ho sabeu, en aquest cas, comenteu aquí en els comentaris i quan ho veieu això a YouTube, ho posant en els comentaris del vídeo directe de YouTube, vale? Bueno, anem a començar un dia més aquí a Twitch, amb un nou directe de l'Octopath Traveler 2, vale? Estàvem amb l'Oswald, vale? Que és la següent història que estàvem fent. Sabeu que l'Oswald la van acusar d'haver matat a la dona i la filla, perquè se suposava que ell podia fer servir màgia, la dona i la filla s'havien cremat a la casa on vivien, vale? No havien trobat restes de ningú més, i l'acusaven a ell, doncs, com a principal sospitós de... No, van acusar, no, o van condemnar, en aquest cas, perquè era usuari de màgia i el van tancar en una presó d'alta seguretat que estava en una regió al nord de Nevada, vale? I està ideant un pla per escapar-se, vale? I buscar venjança, vale? O sigui, ens hem situat una mica, perquè fa uns dies que vam començar, vale? Fa una setmana, en seu aproximadament, i era per fer una petita refrescada justament a l'inici de l'estream, vale? Per tant, continuem a partir d'aquí, hem d'aconseguir noves pistes, vale? I veure cap a on ens condueix tot això, vale? O sigui que, si em permeteu un son que entrec els auriculars, perquè no serveixen per ara, només serveixen per escoltar el que estàvem escoltant de música abans. Com us he comentat, al final de l'estream tornaré a posar la cançó i va dir que ho posessin als comentaris, vale? Quina cançó ha sonat. Són OSTs de videojocs, antics, clàssics, lliurat de noves, i ho anem combinant així d'aquesta manera. Suposo que, clar, si no heu jugat al joc serà difícil, vale? Però bueno, és una manera de manejar una mica el tema dels directes i tal, vale? O sigui que som-hi, deixem un moment d'entrar els auriculars i comencem. Vale, doncs estàvem aquí a la presó, vale? Si em permeteu un segon. Un moment, nois, un segon. Vale, un segon. Vale. Vale, doncs som-hi. Què es diu? Si está mejor que fuera que en esos tulos a los que llaman cerda. Bueno, a ver. Bueno, a ver, en peores plazas de. Bah, qué tonterías digo. Jamás he estado en un castigo como este. Vale. Nada. Vamos a escuchar. Espera, ¿qué ha hecho este? Allanamiento de un comercio, robo y homicidio. 64 años de condena. Joder. Este. Producción y venta de drogas ilegales.
43 años de prisión. Vale. Un guardia que ocupa su puesto en la biblioteca. Es algo cobardica y de la opinión de que más vale no meterse en líos, por lo que se amedrenta y actúa como un cachorro frente a la mirada desafiante de los prisioneros. Antes estaba determinante de... terminantemente prohibido sacar libros, pero hace la vista gorda. Vale. Este nada. ¿Y este? Robo, tráfico de bienes culturales, 22 años. Robó uno de los textos inéditos de la orden y lo vendió. Se desconoce su paradero. El rey de las tierras y el conquistador de los mares. Pues mira, igual me leo este. Vale. ¿Qué nos dice? Ah, profesor, hoy nos han negado unos cuantos artículos académicos. Vale, a ver qué nos dice. Bueno, a ver, vale. No quiero saber cómo me han, por qué me han encerrado aquí dentro. Ahora lo sabremos. Fraude, perjurio, falsificación de documentos, demente y mitómano. 18 años. Vamos a ver. Ajá, tú eres ese sabiendo con bozán tan famoso. Tu cara me dice que has venido a por algo. Como aquel que dijo de vecino en esta prisión. Mi nombre es Vile. Aunque igual me conoces como el pelizco. Resulta que se me da bien procurar ciertos productos a la gente en este sitio de mala muerte. Aquí el dinero sirve de poco, claro está. Pero a todos se le puede dar un pellizco. No sé si me entiendes. Es decir, que debería hallar alguna manera de pagarle, aunque podría ahorrármelo si averiguara su punto débil. Debería indagar entre los demás prisioneros. Conocido como Bayer el Pellizco, tiene mano para conseguir todo tipo de bienes, pero también es un hombre que exige lo que se le debe. Todo tiene su precio y el pellizco está dispuesto a cobrarlo. Vale. Entre los prisioneros es el que tiene el conducto más agradable. En un principio no sabía leer, pero el bibliotecario de la prisión le enseñó y ha desarrollado un gusto por la literatura. Dudo que este de aquí me vaya a dar. Vale, este de aquí entonces. Testigo del hurto que se produjo hace unos días en el que Vile, el pellizco, recogió la cartera que se le cayó a David, el jefe de la guardia. No puede divulgar esta información, puesto que Vile sabe demasiado acerca de sus puntos débiles y podría vengarse. Punto débil de Vile. Eureka, ya tengo el punto débil del pellizco. A ver cómo se queda cuando se lo enseñe. ¿A ti cuánto te queda de condena? A mí todavía me faltan 27 añazos más. Pues... si alguna vez salgo de aquí, me encantaría abrir una librería. Vale. ¡Ah, le pellizco! Cuéntame, ¿has venido a pagarme? No me entiendo. Un trozo de papel. ¿Cómo? ¿De dónde has sacado tú esto? Te daré lo que me pidas, lo que quieras, tuyo es. Pero no hay palabras a nadie. Ropa de abrigo. Todo va como lo había previsto. Nuestro padre ya no moriré de frío cuando salga de prisión. ¡A vuestras tandas! ¡Ya! ¡Marchaos! ¡Manchándolos! ¡Parásitos! Se me acaba el tiempo por hoy. Tornaré al Zulu después.
Vale, doncs anem a tope. Anem a tope, nois. Anem a tope, tope. Oswald. Oswald. Have you found the answer? Has vingut ja la resposta? Vale. I què li parla així de... Somnis? Ah, però és un somni, no? No, Harvey. Encara no, Harvey. Though I have però tinc una teoria. Behold this small flame. Observa aquesta petita flama. Mitjançant certa equació, però puc alimentar-la. I això fa que el seu poder de combustió es multipliqui. Dit això, segueix tenint les limitacions pròpies del foc. Has utilitzat equacions per potenciar el teu encantari? Oswald, ets un geni. Ets més a prop de l'última màgia. Ara estàs al cim de tota l'Acadèmia Màgica. No tindràs parangon. Encara que no et dormis en els laureles, perquè et superaré algun dia, t'ho juro. Aquest tenia enveja de l'Oswald. Per tant, segurament deus poder ser un assassí. Vale, tornem un altre dia. Em sembla que quan vam començar el capítol de l'Oswald era fins al fi del capítol 2, que havíem de fer-lo seguit. Curiós, eh? A més dels treballs forçats... L'únic que queda és trobar una ruta per la fugida. Necessito algú que conegui el detall, la història d'aquesta illa. Troba els plànols. Presó. Ara, ens ha donat la roba, però no la podem portar, no? Has de trobar algú, un presoner que conegui el passeig subterrani. Sempre que et veig em pregunto com menjarem aquest bossal? Bé, professor... Avui no ens traiem tampoc el bossal, eh? No. Rebel·lió, conspiració sediciosa en l'estranger. 409 anys de presó. Aquests són els perillosos, no? Naesa Majestat, agitació insurrecta, 39 anys. Tot programat artista fa pintades d'antisistema per als edificis del regne. Segons afirma aquest presoner, els alts càrrecs d'una organització que vol destruir el món estan fent que condueixi el pànic, la desesperació i el pànic entre els pobles. Es nega a parlar dels seus propis delictes. Tu no saps en què estàs parlant, perquè no se't pepixeris a sobre. No diré que no una beguda. Coerció al duel. Homicidi. Bebedor violent quan comença, quan li fota... Quan empina el colze, quan aixeca... li bulleja la sang. Això es pot explorar? M'han condemnat fins a no sé quan, en el primer escret
aquest femer. Segrest agressió, 46 anys. Va segrestar el seu fill de 6 anys d'una... Va segrestar el fill de 6 anys d'una família noble amb la intenció de cobrar un rescat. Ja sé que em pagaran per això, però treballar en aquesta presó enfonsa la moral de qualsevol. Un guàrdia que està tan cansat que ha perdut tot afany per la seva feina. Tot i així és el més despietat entre els vigilants. En ocasions perd el control i fins al moment ha acabat amb la vida de desenes de presoners. Tots van ser víctimes de... Totes les víctimes van ser processades com a morts accidentals. Ai, que és un cabron aquest. Vull deixar de tossir. Malversació de caudals públics. Es declara innocent. 12 anys. Encara ets el que tens menys content de per aquí. Frau d'identitat, estafa. Es va fer dir un profeta dels déus, congregant adeptes per robar-los els diners. Vaja cabron aquest també. Què em dius? Et sembla jugar-te el sopar d'avui? Joc il·legal. Aquest no té 15 anys, però... Pirateria, 98 anys. He viscut una vida plena d'emocions, però ha sigut venir en aquest lloc de mala mort i passar els dies comptant pedres. Mira, us ho juro, pel més sagrat, sóc innocent. Agressions reincidents, 33 anys. Hi, ha, ha, ha. Ui, aquest està boig. Comença a riure de manera estrident del no-res, espantat perquè acaba d'arribar a la presó. Es comporta de manera erràtica per intentar distanciar-se de la nova realitat que el rodeja. Aquest no ens ajudarà per res. Vinga, te'ls vols. Parla si tens alguna cosa a dir. Un guàrdia presa de constant de la ira. Està exhaust per les circumstàncies tan inhòspites que ha de suportar en aquesta illa. Un càstig que no només recau sobre els presoners. La seva insatisfacció motiva que utilitzi els presoners per donar... màniga ampla a la seva crueltat. Vale? Deixar anar la seva crueltat. Ja ho sabeu les normes. Com veig un grup de més de 3, ho separo a cops. Hòsties. Un guàrdia que no para de lladrar ordres. La seva falta de popularitat va a la mà amb la seva falta d'experiència. Quan va aconseguir el lloc, es va percatar que estava a la presó, que estava en posició de donar ordres, i embrigat al veure que els presoners seguien el seu manament, el poder se li va pujar al cap. Estan tots com una regadera. Jo porto aquí entrencant des que abans que els teus pares pensessin. Em conec millor aquesta presó que els propis guàrdies, fixa't. Potser aquest sàpiga una cosa que em pugui ajudar. Aquest està mort, un mort allà. Un altre mort. Un altre mort. Un presoner que està complint una condemna inusualment llarga. Ha treballat en els túnels de la presó. Durant aquella feina va patir una lesió a la cama, pel que ara se li encarreguen tasques que pot desempenyar dins de la seva cel·la. Desenvolupar. Vale. Que sí, conec el passeig soterrani. El vaig construir amb uns quants més en els meus temps de jove.
Això sí, se m'ha oblidat que ho vagi bé tot. Si busques detalls, crec que hi ha un registre a la biblioteca. Vale. The library. A la biblioteca. Vale. Doncs cap a la biblioteca. Crec que aquest ha de ser el registre del que parlava el presoner. Vaya troballa, està tot escrit, tots i cada un dels detalls del passadís. El seu nombre de la pluma d'un presoner, ningú ho haurà considerat digne de llegir-se. Comprenc, hi ha una entrada al passadís prop del lloc de guàrdia. Tot va segons el que havia previst. Ja he investigat el passadís subterrani i és una via idònia per a la meva fugida. Aneu-vos en present. Sembla que no tens per avui. Tornaré al Zulu, doncs. Vale, però ja esteu, ho tenim tot, eh? Perquè sembla que ho tenim tot. Oswald. Un moment, eh? Men. Un moment, nois. Vale, Oswald. Has trobat la resposta que buscaves? Tot està preguntant el mateix, eh? El somni es deu anar repetint. Però en diferents situacions amb en Harvey... Va repassant. Què va? Estic a les mateixes. Només em porto una última peça. He estudiat tots i cada un de les... He estudiat totes i cada una de les possibilitats, però encara no l'he trobat. Quin podria ser l'origen de l'última màgia? Oswald, has fet uns avanços increïbles. Hauries de sentir-te orgullós. Permeten recompensar-te els teus esforços. Com en Harvey, que em dic. Però, vaja... Harvey. Ah, en Harvey, doncs, va matar la... Suposo que va matar la dona i la filla.
Bones, camarada. He tratat el meu, però ja tinc el que m'havies demanat. Vaja, us he donat permís perquè esteu de xàxera? No, no, Kaida, no puc explicar. Escolta'm bé, paràsits. Com torni a escoltar una sola veu, acabareu tots ficats en el forat. En el forat que esteu cavant. Entesos? Ho heu entès? En fi, serà l'última vegada que em porti una manta de palos, una manta de cops amb aquestes porres, oi que sí? Ens veiem en el magatzem que hi ha darrere del menjador. Doncs clar, o sigui, ara traicionarà, és l'hora que ens reuneixi amb l'Emerald. Vale, doncs hem d'anar a darrere del... Aquí, vale. Anem a parlar amb aquest. Aquí estàs, camarada. El meu m'ha costat, però aquí tens el registre de la inspecció. Però espera, hi ha una cosa més. El vaixell amb els inspectors arribarà demà. Ara el que ens queda és seguir amb el teu pla. Ja falta poc, camarada. Demà. Al fi ha arribat l'hora. En Harvey es pagarà totes juntes, no? Bé, Harvey, ja t'ho trobaràs. El dia següent. Encara no crec que vagin a arribar. Ai...
amb aquests mars tan braus, em sembla fins i tot un miracle dels déus que hagin els hagin deixat navegar. Clar, jo suposo que serà més llarg que el títol, perquè clar, primer serà tota l'escapada, i després a veure què passa amb el... Bones, Luke Fish, què tal, crac? The inspector els inspectors arribaran dintre de poc. Les patrulles dels guàrdies estaran sota mínims quan els donin la benvinguda als recent, arribats. Nouvinguts. El que ens deixo una breu franja de, per posar en pla el, en marxa el pla. It's time. Ja és l'hora. Primer tenim que arribar fins al passadís subterrani. Vale. O sigui, ara hem d'anar fins al passadís subterrani. Anem a ser unit al grup. Vale. Deixa'm guardar un moment. Vale, doncs som-hi. Vale, perfecte. Sí que l'entrada estava per aquí. Molt bé. Onward. Molt bé, apanyat. Camarada, en marxa. Som-hi. Encara que... Espera, tinc algú per tu. Aquí tens la clau per aquest bossal. La tenien ben amagada per fora dels murs, però un és gos vell. És gat vell, en aquest cas. A més de perro, és gat en català. Llest, per fi podré escoltar com sona la teva veu. Bueno, què? Vas a dir alguna cosa avui? Fa fred. Bé, poeta, estàs fet. Tanta molèstia amb aquest bossal perquè només diguis això. No hi ha temps. Seguim. I gràcies per la clau. Ai, em faràs plorar. No, no, res és quan hagin fugit d'aquí. Som-hi. Som-hi, camarada. Vale, guai. Aquí no hi ha res. Vale. Vale. Passadís subterrani de la presó, nivell 2 de perill. Tenim un cofre. El ring curatiu. Va. Hòstia, què són aquestes merdes? T'han pillat per sorpresa. Oswald pot descobrir una debilitat de l'enemic a l'iniciar el combat. Pot descobrir una altra debilitat en cada enfrontament. A més, descobrirà dues debilitats de cop si estudia un enemic per segona vegada. Vale, és dèbil al foc. Falla. Hòstia, déu-m'hi-do, eh? Mata'm, mata'm. Bé. És dèbil també el bastó. Bé. Vale, perfecte, suficient de nivell. Això ens recuperen els PMs i la vida. O sigui que bé.
No veig com baixem. Ah, vale, per allà, hi ha unes escales aquí. Ahora estoy regresante, vale. Wait a minute. ¿Qué es eso? Ciudad de Mick, Loom. No. Ese amo bastó. Hostia, tampoco. Pero sabe el foc. Vale. Vale, perfecto. Fire, burn. Venga, va, som-hi. Vale. No, per això no portem equipament. Todo opacat. Home, augmentem una mica el dany. Ja sí. Hòstia. Vale. Now then, fire, burn. Vale. Caramba, no? Hòstia, és que fins que puguem tenir una mica de... We need a plan. Fire, burn. Good one, bro. Hòstia, no l'hem pogut matar? També té diòlo. Bola de fuego. Vale, bola de foc. Burn! Uah. Study harder. Vale, bé. Tenim curatiu, vale. Collar d'antanyo, a veure... Vale, si he de tenir això... Per poder tirar el meu convés d'atacs màgics, millor. Puc analitzar, analitzar... No sé si és millor agafar tots els danys elementals. M'he agafat totes les màgies elementals, per si de cas. Vale. Crec que era millor fer això, perquè si no se'ns complicarà la cosa. I need a plan. All according to plan. Try again. Do I have to? Vale. Fire. Burn. Vale, perfecte. I've seen worse methods.
T'he de fer un altre combat i ja pugem de nivell. Vale, després recuperarem coses. Vale, tenim un altre... Vale. Ah, mira, tenim botiga. Vale. Caputxa de tela. Vale, jo crec que amb això... No és gaire més, però algú més sí que anem potenciats. Vale. Aquí trobarem algun boss, una història. Oh, n'hi ha escala. No m'ho crec. Se'ns ha anat a l'escala en la punyeta. Merda, per què poc? Els talls són bastant recents, com fets amb pressa. Crec que hem subestimat els nostres adversaris. No em falta raó. L'Al-Qaeda? Sí. Per fi escolto la teva veu. Oh, meu estimat Oswald. Hello, Oswald. Et felicito per haver perpetrat aquest pla i haver-te tret aquest bossal. Però t'ha faltat la tria del teu còmplice. Portem bastant de temps vigilant l'Emerald. Sospitava que col·laboraríeu en alguna cosa així. Ho sento, company. No tindria que haver vist a venir. No et disculpis, la culpa és meva. I ara resoldré aquest problema. Ah, sí? No ets el primer neci que intenta fugir-se d'aquí. I ni seràs l'últim. Però tots ells van fracassar amb el seu pla. I avui, i a dia d'avui, ningú... I fins a dia d'avui, ningú ha sortit il·lès. Ai, no ha sortit d'aquesta illa. Us ficaré entre reixes en menys que canto un gall. Vale. El que hem de fer ara... Hòsties. Hem d'anar amb compte. Vale. Va atacar la caïda. Aprendràs-ho cops. Vale. Vale, és dèbil també la daga de l'Emerald. Tens de dormir? Vale. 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 Ruptura també és de Viladaga. Li baixa la velocitat? Velocitat. Fire. Burn.
Vale. Callar. L'ha confós? És l'hora del càstig. Hòstia. Vale. Baixa velocitat. Thinking time. Fire. Burn. Vale, ens matarà. Ens fotrà una hòstia. Quina hòstia ens ha quedat. Ens ha matat. M'ho veia venir, eh? Dic, hòstia. Potser esperaré fer un combat més. És que ens faran falta... Si ens faran falta bastantes curacions perquè no... Aquests dos... He depurat massa. A veure si surt un combat ràpid aquí ara. I podem pujar a nivell. Que ens anirà bé. Vale. Vale, perfecto. Vale. I need a plan. How weak. Vale. Study harder. És que rep així, s'ho comprem... Vale, ho tenim bé. Ara tornem, ens assetarem l'escena, perquè ja l'hem vist, vale? No! The lad... Damn! We were so close. Vale, no hem estat això per mi dir. Out of my way. Un moment, no, nois? Sort que aquest joc, els torns són fixes. Vale, hem d'anar en compte, vale? Vale. Perfecte. Primer entrarem els dos assist. Des de cops. Thinking time. Ara recuperarà aquell.
Now then. Fire. Burn. Vale, però nosaltres som amb gel. Doncs el que tenim gel. De ruptura. Ara aquest l'alcaide, mira la freda. Vale. Què ens fa? Vale. Thinking time. I will set things right. Vale. Vent de gel. Winds of frost. Tres auxilis. Vale, bé. Ara estem bastant ben situats, ara. Merda. Es baixa la velocitat amb això? Sí. Ruptura. Vale. Ja dic, ens hem de treure del mig els passats aquests. Pierce them, wings of frost. Vale. Vale, un menos. Pierce them, wings of frost. Vale, perfecta. Tendràs de cops. I need a plan. Ja se podem trobar aquests, ens podem trobar aquests. Vale, més que d'aquest. Vale, perfecte. Vale. Aquest allà. És el càstig. I need a plan. This one's for me. Vale, ens recuperem amb això. Ens protegirem. Vale. Bé. I need a plan. Very effective. No. Mira la freda. Vale. Thinking. Vale, perfecte. Calculations complete. Bola de foc. Fire burn. Fire burn. Do I have to? This should hold you. The time is turned. Ho portem bé, ho portem bé ara. Ja t'acarà. Tres cops. Do I have to? Vale. No. Encara no. Vinga. És el càstig. Vale, bé, perfecte. Merda, hosti, que gilipolles. Fire. Burn. Hòstia, sí que té vida. Sí que té vida. Hòstia, invocar guàrdia. No! Pensa que aquest sigui un tracte massa amable amb els com vosaltres. Tot crim mereix el seu càstig i no seu l'excepció que confirmi la regla. Reconec que els heu estimat. És fort del que creia. Tot i així, no ens ha suposat cap obstacle. Tot s'ha desconformat el pla. Calla. Et deixaré mut, amb un bossal o sense. Thinking time. Hòstia.
This one's for me. Vale. Vale. ¿Qué me ha escrito Mironet? ¿Se sabe comprar o qué? Vale. Va, som-hi. Oswald. Potència de l'Oswald. Convergència taumatúrgica. Una vegada... I podràs trobar el que fiquin els enemics en un... Vale. Dumen. Let me show you what I've learned. Dumen no el farem servir, vale? Pierce the wings of frost. Vale. Avui s'ha de ser el... Més de pals. No. In pursuit of knowledge. Pierce the wings of frost. Vent de gel! Vale, bé. Ja ho fem. És hora del càstig, hòstia. Vale. This one's for me. Vale. Ens matrà, eh? És que m'ha fet... Me'n defenso. Vale. Vale. Aquest és complicat, aquest, eh? Clar, tu vas molt sense... Vas amb molt baixa defensa. Vale. Ara tenim un potencial. Bola de foc. Ara! Sí, som-hi. Complicadet, eh, primer? Bé. Per això està fet d'espècie bètica i s'ha fet seva potencial. Paràsits. Ja veureu. No us escapareu. Ningú sortirà de viure d'aquesta illa. Mai! Epa. Camarada? Crec que hem cabrejat a la... El rus sencer. Una esquerda, per això podem utilitzar-la. Seguim endavant. Endavant? On? El camí s'acaba aquí. Tot té una resposta. Flames, que aquest mur es torni a cendre. Ostres! Que ben apanyat, camarada. Increïble. Anem-se'n. El més perillós està per arribar. En els confins del món, Oswald colpeja les flames de la venjança. Després de 5 anys entre reixes, per fi ha aconseguit fugar-se de la seva presó. Tot i així, una complicació s'interposa en el seu camí. Ara ha de trobar una via de fugida de la remota illa en què es troba. El caverí de l'erudit no ha fet més que començar. Oswald, l'erudit, final del capítol 1.
Això, clar, fas capítol 1, capítol 2, perquè és la fugida. És que quan et trobes, ja és a partir del capítol 2, representa. Hòstia, complicat. Doncs aquest. Oswald. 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 Have you found Has trobat ja la resposta? No answers today. Avui tampoc he pogut. I ja s'està fent de nit. Segur que la Rita i l'Helena ja han començat a preparar el sopar. Hauria d'anar a menjar. Torna a casa. I aquí no posa res, no? No. Vale. Ostres. No? Què ha passat? No. Rita! Helena! Helena! No! No! El Harvey. Harvey? Harvey? Long have Porto tant de temps... Porto tant i tant de temps darrere de la teva glòria. Però ara, tu he pres tot, tot quan tenies. Ara seré jo, i no tu, qui s'alci amb qui aconsegueixi l'última màgia i es converteixi en llegenda. Ah, ets allà, és l'Oswald. Harvey, desgraciat! Oswald, aquesta és la meva resposta. Que cabron. Des d'aquest infaust dia, les flames de la venjança cremen amb fúria en el meu interior. Harvey, l'home que ho va prendre tot. Però és molt curiós. Està compinxat amb la poli. Doncs... Professor. Professor. Hey, Professor Oswald. Professor Oswald. Come on, tot bé, no hi ha cap pensant. Tot en ordre. I'm fine. No et preocupis. Clar que em preocupo, home. Necessito que estiguis atent per no pifiar-la. Té una falta molt. Som-hi. Un llop. Hòstia, ojo. Hòstia, l'enemic, vale. És de Viladagues? Ah, és espasa. Oh, oh. No tenim res que li faci mal, eh? Ja és la meva. Vale, és de veure el foc. M'ho he imaginat, m'ho he imaginat. Fire. Burn.
I've gained valuable insight. Vale, el problema serà... El gasto és bastant important, eh? De PH amb la màgia. Perquè són 14 cada vegada, eh? Ring curatiu. We've done it. Que no m'ho crec. Ens hem fugit d'aquest lloc de mala mort. Don't celebrate yet. No em donis per fet. Els guardes ens estaran buscant. Bueno, i ara què fem, professor? Si pot ser per avui, millor que millor. Que ja quasi no sento ni els peus. El que ve ara és la part més complicada, sortir de l'illa. En teoria, el vaixell dels inspectors hauria d'estar anclat en aquest port, però... L'alcalde haurà corregut la veu sobre la nostra fugida. De moment, analitzem la situació. És allà. Mira, és allà el vaixell. Som-hi. Els seus inspectors. Vale. Ho emportem de directe, nois, deixa'm-ho mirar. No era 8 minuts, vale, perfecte. Doncs, nois, ho deixarem aquí, vale? Hem fet fins al fugir de la presó i ens faltarà fer el capítol 2 de l'Oswald, vale? Que és tot seguit, o sigui que paciència, nois, i res, mica en mica. Doncs res, gràcies a tots per haver estat aquí un dia més a mi, moltíssimes gràcies a tots per suportar el canal i gràcies a Lufish per haver-te passat per aquí i comentar. Ens trobem aquí a Twitch, si pot ser cap de setmana, si no dimecres que ve, amb un nou directe d'aquest Octopath Traveler 2 que m'està flipant molt. Portem 12 hores ja i tot just encara no hem acabat de fer els primers capítols de tots els personatges, o sigui que, ojete, vale? O sigui que déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, el joc pinta llarg. Doncs res, nois, moltes gràcies a tots i fins la pròxima. Adeu!